Benvinguts i benvingudes a la presentació del Moodle, que és el campus virtual que utilitzem a la Universitat Rovira i Virgili. Per començar, t'ensenyarem com accedir. T'has de situar a la pàgina web de la universitat, desplegar el menú de dreceres i escollir Campus Virtual. També pots accedir directament a través de l'adreça mostrada a la pantalla. Per validar-te, has de fer servir les dades d'accés oficial de la universitat, les que et serviran per accedir a tots els serveis digitals com el correu, el campus virtual o la intranet. És important que sàpigues que no tindràs accés a tots aquests serveis fins passades 24 hores de la teva alta a la universitat. El nom d'usuari es forma a partir del DNI, el NIE o el passaport que coincideix amb l'utilitzat en el moment de la contractació. La clau d'accés inicial es forma a partir de la data de naixement, amb el format dia, guió, les 3 primeres lletres en majúscula del mes de naixement, guió, i els 2 darrers dígits de l'any de naixement. En el teu primer accés veuràs la normativa legal respecte a l'ús del campus virtual. Hauràs de llegir-la i acceptar-ne les condicions d'ús. Situat a la pantalla inicial, al centre de la pantalla pots trobar notícies d'actualitat relacionades amb el campus virtual i la relació d'aules a les quals tens accés, ja sigui amb rol docent o estudiant. Aquestes poden ser aules de docència, espais de tutories, l'espai de la comunitat Moodle, entre d'altres espais de cursos als que t'hagis inscrit. Has de tenir en compte que els professors tindreu accés a aquestes aules en un màxim de 48 hores després de ser assignada la docència oficialment des del teu departament. Al costat dret de la capçalera hi veuràs el menú personal on trobaràs un conjunt d'eines per gestionar el teu compte i al costat esquerre hi veuràs sempre una icona que oculta o mostra la capsa de navegació. A través del tauler pots accedir ràpidament a les assignatures visitades més recentment o fer servir els filtres per navegar entre les teves aules. Les aules virtuals inicialment no estan disponibles pels estudiants. Els docents són qui les fan visibles perquè els estudiants hi puguin accedir un cop estan preparades. Pots veure la diferència pel color del seu nom. El color gris indica que l'aula encara no està oberta, mentre que el color vermell voldrà dir que l'aula ja està disponible. Els estudiants s'assignen a les diverses aules de manera automàtica en un màxim de 48 hores després de formalitzar la matrícula. El campus virtual t'ofereix també diversos canals per resoldre possibles dubtes o incidències. Per qüestions relacionades amb el nom d'usuari o contrasenya, hauràs de dirigir-te al gestor de la identitat de la URB, a través de la plana inicial del campus virtual. Per qüestions relacionades amb el funcionament dels recursos o les activitats del campus virtual, pots visitar l'enllaç Suport Campus Virtual o fes-nos arribar la teva incidència o dubte concret escrivint-nos un correu a l'adreça suport.campusvirtual@urb.cat. A la plana principal del campus virtual trobaràs també els enllaços per descarregar-te l'aplicació oficial de Moodle. L'aplicació et permetrà seguir les teves assignatures i estar al corrent dels missatges importants. Per finalitzar, volem aprofitar aquest vídeo per donar-te la benvinguda a la Universitat Rovira i Virgili i desitjar que la teva experiència amb el Moodle sigui positiva.